ens agradaria que aquestes imatges formessin part del passat. Malauradament, les vam enregistrar ahir mateix. Des del Comú de Lleida exigim a Junts per Catalunya i a la regidoria de mobilitat que ostenta aquest partit polític que compleixin els acords que vam signar ara fa un any. El que estem demanant és una mobilitat més sostenible i més segura. El que estem demanant és que es compleixin i que s'apliquin els acords que vam signar per aconseguir reduir el soroll, millorar la qualitat de l'aire i recuperar els espais de la ciutat per a altres usos. El que volem, en definitiva, és el que està demanant tota la societat i és aconseguir una ciutat més amable en què la prioritat siguin els vianants.